Per nosaltres un plaer poder presentar aquest acte que hem organitzat, la vostra sola presència aquí, els que ja hi sou, els que arribaran durant el matí, els que han confirmat que hi seran, demostra que si bé és evident que estem en crisi, aquesta tan sols la superen les oportunitats. Avui parlarem d'oportunitats, d'emprenedoria, d'innovació en el marc de la comunicació digital. Esperem que us sigui d'utilitat, que d'una forma o altra us sigui suggerent el que es porti i s'aporti aquí. Intentarem explicar experiències, exemples i sobretot que tots plegats compartim d'una forma molt simple el que per a molts és el seu dia professional i fins i tot també el dia personal, perquè en la comunicació digital ja hi ha una barreja clara del que és la vida personal i la vida professional. Primer de tot volia agrair a l'IDEC per organitzar aquest acte, pel suport, la confiança que de seguida han mostrat i especialment la confiança i el suport en el nou postgrau en comunicació estratègica digital, que és una mica el punt d'arrencada de que ara estigueu aquí. Bé, bon dia, gràcies a tots per venir. Comencem aquesta jornada, comencem aquesta taula. Jo faré una breu introducció i donaré la paraula a les persones que hem pensat que podien aportar en aquest títol que hem posat d'oportunitats. Els que hem organitzat la jornada, ho ha explicat el Joan Francesc, la Cristina i jo mateixa i tota la universitat i l'IDEC, estem convençuts que sí que hi ha oportunitats, que hi ha oportunitats en el món de la comunicació, que hi ha oportunitats amb el món digital, i ho vaig publicar ahir en el blog. Les oportunitats hi són i a més, si nosaltres tenim una actitud proactiva, les podem aprofitar i les podem aprofitar d'una manera personal, perquè jo crec que sempre estar compartint coneixement i millorant la nostra feina és una millora personal, també professional, que pot desembocar en alguna oportunitat laboral concreta. I vaig publicar ahir un exemple, jo crec que és interessant i té molt a veure amb el que nosaltres volem promoure amb aquesta jornada i aquest postgrau, que és un periodista, el Jordi Pérez Colomer, que està treballant i que té un blog que es diu Obama World i que va veure fa uns mesos que hi havia moviments a Síria i va pensar que era una bona oportunitat professional anar sobre el terreny a fer investigació, a fer treball de camp. No tenia cap encàrrec professional, ho va fer perquè va pensar que ho havia de fer, perquè professionalment hi va fer una aposta, i una vegada allà sobre el terreny ha acabat sent corresponsal de molts dels mitjans que vosaltres heu llegit i que estaven relatant la situació síria. És un exemple, també és un exemple quan els estudiants, com deia el Joan Francesc, fan treballs i projectes de curs que van més enllà del que seria omplir un expedient acadèmic. Doncs ahir, per exemple, en un altre postgrau que fem aquí a la universitat, estudiants de comunicació científica es plantejaven fer per temes de sostenibilitat una aplicació per mòbils a través de la qual, a través del codi de barres de determinats productes, es pogués saber quant de sostenible i quina traçabilitat tenia aquell producte. És a dir, que no estem pensant en projectes de comunicació, diguem-ne, com els que hem vist fins fa molt poc, sinó estem pensant en projectes de comunicació innovadors. Aquesta aposta per la feina ben feta i pel valor, com us deia, no ens dona garanties que tindrem oportunitats laborals concretes, però sí que és veritat que si no fem res tampoc fracassarem mai, però tampoc podrem aconseguir aquesta innovació i aquesta proactivitat que ja us deia, que és el que nosaltres volem sobretot promoure en el postgrau, fer que les persones a través d'aquests projectes reals aprenguin en el procés i també aprenguin a tenir una actitud d'aprenentatge permanent. Jo crec que les persones que hem convidat avui tenen aquesta proactivitat, si em permeteu dir-ho, multiplicada per 1000. I falta una, que és el Juan Varela, que desgraciadament no ha pogut venir perquè ha tingut un problema domèstic i no ha pogut agafar l'avió, però penso que deu estar per Twitter igual i que el podeu seguir. Sabeu que ell porta el blog Periodistes 21, en el que analitza molts models de negoci dels nous mitjans i crec que és un valor i un exemple d'això que us deia, aquesta proactivitat. Després també hem convidat el Genís Roca,
que ell és director i soci de Roca Salvatella. És una consultoria estratègica. Jo penso que és important també explicar-vos que és arqueòleg, després potser ens dirà alguna cosa, però jo penso que això és un valor afegit, amb aquesta proactivitat que us deia, amb aquestes ganes de fer coses, de compartir coneixement, doncs tot suma. Moltes vegades jo l'he sentit amb ell que diu que no explicarà i no explica què fa exactament, perquè és difícil de definir a vegades, però sí explica quins són els seus clients i, per tant, us podeu imaginar també en la situació privilegiada que està per donar-nos alguna pista sobre les oportunitats, és a dir, que treballa per la Caixa, per Abertis, per Capravo, pel RAC, per ESADE, per laboratoris, etc. No sé si és ben bé ell es dedica a la comunicació, després potser ens ho aclarirà. Jo tampoc ho sé. Perfecte. Bé, l'altra persona que també parlarà des d'aquesta taula, perquè esperem que també parleu des d'aquí, des de l'auditori, és en Jan Quim, és Joan Carreras, és periodista al 3Cat24, també és escriptor, també un valor afegit, amb tot això, suposo, ja ens ho explicarà també. Ha tingut llocs de responsabilitat també en la Corporació de Mitjans Audiovisuals, té una identitat digital que és a la xarxa, que és Jan Quim, molts el coneixeu. Jo crec que el seu blog és un exemple del que deia abans, d'aquesta proactivitat, d'aquesta passió pel coneixement, per compartir, per millorar la feina. Fa poc ha publicat una proposta de millora, és un índex de qualitat dels mitjans digitals, no tenia per què fer-ho, però ho ha fet i penso que com que ho ha fet, ha mogut coses, han passat coses i a partir d'aquí també aquesta proactivitat li pot suposar, no ho sé, ell també ho explicarà, el que això té d'oportunitat. I també, finalment, l'Ester Grábalos, que és cap de comunicació de Telefònica a Catalunya, també va ser cap de l'agència EFE. És també una persona amb molta sensibilitat, a més, ara està en una companyia que... Bé, això no ho sé, això ja ho explicaràs tu. Jo el que sí crec que és important aquesta situació privilegiada per explicar-nos on estan les oportunitats, perquè jo i tots els que hem organitzat la jornada estem convençuts que sí que hi ha oportunitats, ara ens heu d'explicar una mica on i com les enfoquem, no? Això és el que us demanem. Doncs bé, també, ara a més físicament amb una torre telefònica aquí a Diagonal 1, esteu junts amb la gent de R+D, que són també gent que mira una mica on estan aquestes oportunitats, què està passant, i jo penso que això també ens pot ajudar a veure, com us deia, on estan les oportunitats. Doncs ara us donaré la paraula ordenadament. Abans, però, ens ho creiem, allò del 2.0, sabeu que hi ha un Twitter, si algú vol l'accés a la wifi és maig 11.05, i per una altra banda l'etiqueta que hem escollit per la jornada és Comdig, C-O-M-D-I-G, Comdig, està a Twitter. Sé que hi ha gent d'aquí, de fora, y además con que ya streaming, voy a saludar si hay gente que nos sigue desde otros lugares de España, creo que sí, creo que desde Madrid alguien nos sigue y os animo a que hagáis preguntas, els d'aquí també, sisplau, feu preguntes a través de Comdig, les anirem passant. I també volia agrair molt especialment la feina que estan fent el Joaquim, la Míriam, el Toni i la Pilar, que són 4 estudiants, també són proactius, perquè jo ja he posat les notes, que sapigueu, ja he posat les notes, però han vingut voluntàriament a fer seguiment d'aquesta jornada, estan al Twitter i en el streaming, o sigui que els vull agrair molt. I sense més, doncs, començarem amb el Genís Roca. On estan les oportunitats? No ho sé. Perfecte. A veure, volia compartir una reflexió amb vosaltres, a veure si és motiu de debat o em podeu ajudar a depurar aquesta petita aportació. A veure, que no soc periodista, no treballo a cap mitjà, no he treballat a cap mitjà, per tant la reflexió és des de tot el respecte i tota l'educació, però la proposta aquesta era avui, de reptes i oportunitats al voltant del món de la comunicació amb una escletxa d'innovació i d'oportunitats. Bueno, que hi ha hagut un canvi de paradigma és una obvietat, no cal ni dir-ho. El fet digital ho trastoca tot. Per mi em sembla que és un canvi transcendental
a la història de la humanitat, que siguem capaços d'expressar la nostra realitat amb uns i zeros, ho ha alterat tot. Tot és en suport digital, sigui àudio, sigui vídeo, sigui text, tot és en format digital. I és en format digital la creació, i és en format digital la distribució i és en format digital el consum. Que sigui en format digital també ha volgut dir una davallada radical de costos i ara potencialment qualsevol persona és capaç de generar un contingut en suport digital i qualsevol persona és capaç de distribuir un contingut en suport digital i qualsevol persona és capaç de consumir un contingut en suport digital sense que la tecnologia ni el cost sigui barrera. Això també ha provocat que, com que qualsevol pot generar un contingut, hi hagi tot un debat sobre si anem bé o malament, si només els periodistes són els capacitats per generar un contingut, sobre si el periodisme ciutadà és bo o dolent, blanc o negre, tonteries. A mi em sembla que tot això són tonteries. Les coses que es poden fer es fan, ja està. I com que es fan, haurem d'aprendre a gestionar entorns on la gent fa coses i ja està. Si voleu anem discutint l'accepció de la paraula qualitat, la qualitat tècnica, la qualitat percebuda, em semblen tonteries. Això passa i ja està. Fins ara, el negoci de la comunicació, jo si generalitzo massa us demano disculpes, però benvinguda la conversa. Fins ara el negoci de la comunicació era jo monto una redacció, aquesta redacció genera uns continguts, aquests continguts els distribueixo i els poso a disposició del públic que té la gran sort que jo l'informo. Llavors, si jo el que feia era una tele, jo muntava una redacció de continguts audiovisuals, distribuïa la senyal per unes antenes en el territori i la gent mirava la tele que jo els hi feia i haurien de donar-me les gràcies. Si en canvi el que feia era un diari, jo muntava una redacció, generava uns continguts, anàvem a rotativa, imprimíem, distribuïem en furgonetes a les 5 del matí i cada matí al teu servei, al teu quiosc, al meu diari. Me'l pagues i em dones les gràcies perquè estic fent un servei a la societat. Em sembla que quan comença a haver-hi no 2 mitjans de comunicació, sinó 200 mitjans de comunicació, 400 mitjans de comunicació, l'altre dia llegia que a Espanya hi ha 1.300 cadenes de televisió. Quan a Espanya hi ha 1.300 cadenes de televisió, a mi ja no m'estàs donant un servei, m'estàs oferint un producte. Però jo quan al matí vaig i agafo el diari, jo crec que tota la premsa s'ha tornat gratuïta, tota. Tota la premsa és gratuïta. No sé, te'n vas a Fira a Barcelona i regalen estives d'avantguàrdies i de país per poder justificar un tiratge i una distribució. A mi em sembla que tota la premsa és gratuïta. I tota la tele és gratuïta, la tele de pago també ha anat, excepte Gol TV, que té l'exclusiva del futbol. Jo ja no tinc sensació de servei, tinc sensació de producte. Agafo un diari i m'ho miro, però ja està. Em sembla que amb la digitalització s'ha alterat de manera greu el circuit de creació de continguts i s'ha alterat de manera greu el circuit de distribució de continguts. Fins ara, construir la metàfora amb un diari. Després, si voleu, portem a teles o ràdios o que sigui. Un diari tenia la capacitat de generar continguts i la capacitat de distribuir continguts. I em sembla que avui en dia ja és insostenible treballar amb les dues variables. No és rentable, hi ha pèrdues econòmiques greus del que intenta mantenir una distribució d'abast nacional i una redacció d'abast nacional. Si un diari generalista que vulgui cobrir política, ciència, tecnologia, comarques, esport, internacional, nacional, etc., i distribuir a tota Espanya, no li quadren els números. Crec que no hi ha cap que li quadrin els números. Dos solucions. Una, alterem la redacció, que és el que crec que està fent tothom, redaccions cada cop més primes, redaccions cada cop més barates, redaccions cada cop més basades en perfils més joves i amb poca experiència, etc. O dos, alteracions amb la distribució. A partir d'ara ja no farem la versió paper de tal revista. A partir d'ara serem un mitjà només digital. Però és insostenible. O aprimo la redacció o altero el canal de distribució. Però em sembla que l'error... La paraula error és pejorativa, us demano disculpes. Em sembla que insisteixen en ser autors de la informació que distribueixen, perquè consideren que la informació només és bona si l'he generada jo, perquè tot l'altre són amateurs i són tontos.
Llavors, només si genero la informació mereix la pena ser distribuïda. I crec que com que és insostenible han de dir a què renuncien, si a la generació de continguts o a la distribució de continguts. I amb això ja tanco, però si el negoci és la distribució de continguts, has de redissenyar la cadena per generar un servei. Si et focalitzes en la distribució de continguts, la teva proposta de valor no pot ser cada dia al matí tindré el diari al quiosc, sinó que vaig a dissenyar un servei. I un servei d'informació avui, amb la tecnologia que hi ha i amb el suport digital que hi ha, vol dir un servei personalitzat d'informació. Llavors, mentre estàs fent cua a la ronda de dalt els matins a les 8:30, t'enviaré informació de tipus general en format àudio, perquè estàs conduint, màxim 10 ítems. Mentre estiguis al vespre a casa t'enviaré informació d'esport i d'oci en format audiovisual per consum amb iPad. Un servei més personalitzat en funció dels teus interessos i en funció dels moments de consum. I els meus moments de consum canvien el canal que necessito en funció de... Necessito treballar amb diferents mídies en funció del moment del dia. Això pel que fa al canal de distribució. Estic convençut que amb tecnologia digital és absurd intentar servir-me només en paper al matí a les 8. M'has de poder servir de moltes més maneres i molt més personalitzat. No cal que m'enviïs tot el diari. Ara només vull lo d'economia, ara només vull lo d'internacional. No m'interessen les notícies de futbol, només les del Barça. O sigui, no poder personalitzar això avui dia, en temps digitals, és anacrònic. Per tant, si et dediques a la distribució, espavila't però dissenya'm un servei personalitzat. No et penso pagar per un diari, però sí que et pagaria per un servei personalitzat. Crec. Però t'ho has de currar molt, Anem a l'altre extrem, a la generació de continguts. Si jo soc empresa, la generació de continguts no la puc fer només jo, no puc abastar-ho tot. No tinc una persona a Lorca, a Múrcia, avui. Però a Lorca, a Múrcia, avui s'estan generant molts continguts. Llavors, si jo he decidit que la meva fortalesa és la distribució, soc editor, selecciono continguts i te'ls serveixo. No cal que els hagi escrit jo. Accepto que poden haver-hi continguts bons encara que no els hagi escrit jo. El més rellevant de mi no és que els he escrit, el més rellevant de mi és que te'ls he localitzat i te'ls he servit en els formats i en els moments que tu em demanaves, perquè sóc un editor. Si en canvi crec que la meva força és que sóc un bon escriptor i un bon generador de continguts, la meva capacitat de generació de continguts treballant al servei d'un sol mitjà i d'un sol canal no és sostenible, no em podran pagar. Llavors, o sóc una redacció que genera continguts per múltiples... Sí, faig la revista de la Cambra de Comerç, participo en el butlletí de Telefònica si els logro convèncer i també faig la secció d'Economia del Punt Diari, o si no, no aguantaré. Si faig només la secció d'Economia del Punt Diari, m'aniran retallant fins que em diran que ho faci gratis. Serà insostenible. Llavors, o monto una estructura de redacció que té voluntat de servir a múltiples canals, o m'escapo i em monto de freelance, que crec que és el que està passant. Que com que les estructures de redacció no ho poden aguantar, m'he d'espavilar. Llavors me'n vaig a Síria i treballaré per tots els mitjans que vulguin demanar. Perquè els mitjans no es poden permetre un corresponsal a Síria en exclusiva. Llavors, o me dedico a la generació de continguts i tinc múltiples clients, sigui empresa, sigui professional, o em dedico a la distribució i dissenyo un servei personalitzat, digital, d'alt valor afegit. El que no acabo d'entendre ni de veure gaire clar és que un negoci sigui tranquil, ho farem com sempre, jo generaré els continguts, jo els prepararé, jo els distribuiré i tu em pagaràs per un servei que té més pinta de producte que de servei. I en temps digitals a mi em sembla que els productes, la gent no paga per un producte. Jo no pago per una cançó, pago pel servei de Spotify. Però la cançó me la baixo quan me dóna la gana. És que és il·legal? Vale, doncs me la baixaré dissimulant. Però o t'inventes un servei o els meus calés no els veuràs. Llavors, en comunicació i en premsa, crec que la notícia no és servei, és producte. Llavors, inventa't un servei, si no, no anem per bé. No sé, si estem d'acord o si hi ha debat o què fem. Moltes gràcies, Genís. Jo crec que sí que has donat pistes per moltes oportunitats. Jan Quim, quan vulguis. Em van dir que portés unes diapos i ara què? Doncs les tenim.
Sí, em van dir que era, no sé com ho hem de fer, això. Sí, ara fem el canvi. Sí, ha de fer un canvi. Jo no haig de fer res, crec que es fa sol. Aquests minuts no compten, Ara, com podeu veure, vaig entendre que era una sessió per a estudiants. Bueno, jo què sé, resulta que no és ben bé així. Bueno, sí, jo pensava demanar-los i fixeu-vos bé en aquesta diapositiva i al final entendreu per què. Bueno, és igual. Jo em dic Joan Carreras, col·laboro amb aquest màster perquè no faré docència, però m'han demanat que prepari uns materials que si tot va bé estaran quan el curs estigui a punt, espero que siguin útils. Soc escriptor i la meva última novel·la no es troba en gaires llibreries, però Google confirma que l'he publicada, com podeu veure. Us podeu familiaritzar amb la coberta una estona i entendre que es diu L'home d'origami. Feta la falca, com que tinc 5 minuts, parlaré només de 3 coses, i així anirem de pressa. La primera són, m'han demanat que expliqui una cosa, que expliqui oportunitats des d'una mirada personal, per tant parlaré de mi. I aleshores vaig dir, bueno, primera cosa, les eines. I aquesta és la meva primera eina que em va ajudar a fer les coses que jo volia fer molt millor que com jo les feia. Ho van regalar quan tenia 14 anys, si tinguessin temps ara m'hi podria aturar, em caurien les llàgrimes, em vaig emocionar molt, és el regal millor que he tingut a la meva vida, però deixem-ho aquí. És la primera vegada que una màquina em va permetre fer diferent les coses que jo volia fer. La segona màquina va ser aquesta, anys 80, uns 10 anys després, es diu Amstrad PCW, W vol dir Word Processor, perquè aquesta màquina feia això, Word Processor. Bueno, hi havia una altra cosa, si ficaves allà un disquet, hi havia un joc que es deia Batman, que es veia com això, en verd i negre, com la penya. Però això és el que hi havia. Té una cosa molt important, que abans no tenia, i que els més joves direu, sí, però que per mi és, que es diu copy-paste. Jo soc d'abans del copy-paste, tinc una edat, jo soc predigital. Per tant, el copy-paste, el Ctrl-C, Ctrl-V, el que vol dir és que permetia moure coses. Això em va canviar la manera d'escriure. Tot el que he publicat, així torno a repetir la falca, ho he escrit sempre en processador de textos, amb copy-paste. Paper carbó ja està. Per tant, la digitalització és la primera cosa que a mi em va donar oportunitats. La segona cosa que em va donar oportunitats, a part de la digitalització, va ser això que anomenem... Ara no m'anirà el bitxo? Bueno, ho farem així. Tampoc? Podria ser, que no és. Ara, això que anomenem internet, que és aquest sistema de connexions mundial que haguéssim pogut anomenar Sebastopol, però ja estava agafat, com confirma Google. I en diem internet. Segona cosa de la que vull parlar, la identitat. Jo vaig començar fent un blog. A veure, tenir un processador de textos no et converteix en novel·lista, això ja ho sabíem. No, però t'ajuda. I pels textos bàsics, cartes, correspondència, correus electrònics, el que sigui, és una gran eina. Ha canviat la vida de les secretàries, dels escriptors, dels productors... Ja està. Tenir un blog tampoc et converteix en un mitjà de comunicació. És aquell debat de la maduixa i el gelat. Si voleu, en podem parlar al torn de preguntes, no? Jo vaig començar amb el blog del Canal 33, era un blog per explicar què fèiem al canal, jo aleshores dirigia el Canal 33, em va semblar que havia de conversar amb el públic, em seguien només uns centenars d'espectadors, però a mi estava molt content. Vaig cometre un error, quan jo vaig plegar de dirigir aquest canal es va tancar el blog perquè no havia aconseguit transmetre la idea als altres. Quan tinguis un projecte, si l'entorn no participa, és un error, t'has equivocat. Després jo vaig fer el meu blog i tenia un problema. Jo no em dic 33, que és una marca que ja està alerta, em dic Joan Carreras, i Joan Carreras n'hi ha la tira. Per tant, m'havia d'inventar una marca que em permetés vendre'm, que em permetés tenir un lloc al món. I si ara busqueu Jan Kim, crec que no n'hi ha cap més, i som quasi bé 6.000 milions de persones. A Brasil hi ha alguna gent que es diu Jan Kim, però no surten a la xarxa com a tals. Per tant, soc l'únic del món, una marca collonuda. Si tinguéssim temps us explicaria, si algú és molt de faner que ho pregunti al torn de preguntes, com va néixer aquesta marca, perquè té una explicació. Totes les marques tenen una explicació, i aquesta en té una de molt divertida, però ara no podrà ser. En tot cas, fabricar la meva marca va ser bàsic, i el Rebral Clau va venir quan vaig anar a parar a la redacció del 3Cat24 i els hi vaig dir que volia firmar els meus articles com firmava el meu blog. O sigui, és al revés, jo ja firmava el blog. I vaig anar a parar a fer de periodista, feia 20 anys que no ho feia, però això és com anar en bicicleta, que en principi més o menys te'n pots recordar, i com podeu veure, fa uns 10 dies he fet una cosa afegida, que és que, a part de posar Jan Kim, poso una arroba i si cliques vas a parar al meu compte de Twitter. No estic segur que estigui bé, però porto uns dies assajant-ho. La majoria de la gent que veu el 3Cat24 no té ni idea que Jan Kim sigui jo. Es pensen que és un poble on passen les coses, però és igual, no passa res. És una manera que jo tinc d'anar posant la meva marca i d'anar explicant
Jo el que feia aquí són uns articles on no parlo de tecnologia, sinó que parlo de la gent fent servir la tecnologia. A mi explicar els nous gadgets, primera que no en sé i segona que no m'interessa. Jo el que vull explicar és la gent que fa servir aquestes coses noves i per a què serveixen. Per tant, cada vegada que escric un article també estic d'alguna manera pintant de capes la meva identitat. Aquest Jan Quim, a part que sigui un nom més o menys graciós, està construït a partir de les coses que jo estic fent. En el meu blog vaig fer un gir. Veient que estava fent de periodista, vaig dir, farem una cosa, compartirem més o menys la meva experiència. I vaig convertir el meu blog en una mena com de back-office, en una mena darrere botiga, on jo explicava les coses. He parlat de les fonts, dels hiperenllaços, de la immediatesa, de l'actualització, de la tecnologització de la redacció. Vaig fer un quadre de producció de continguts, que dius, és la pena? No, explicava com jo produeixo continguts digitals, un altre ho farà d'una altra manera. Però jo ho he explicat, i com deia abans la Cristina, l'última se'm va acudir fa uns 10 dies aproximadament, portava molt temps pensant i al final ho vaig posar, em vaig inventar un índex de qualitat per valorar com són els mitjans informatius digitals. I parlàvem d'oportunitats. No, mireu una cosa, si veieu allà a la dreta, això ho vaig penjar a SlideShare. En aquests moments, això és d'ahir la nit, aquesta captura de pantalla, ho han vist 568 persones. Que dius, bueno, això no n'hi ha per tant. No n'hi ha per tant, però us donaré una dada. La meva última novel·la, l'Home d'Origami, us en recordeu? Vale. La meva última novel·la, segons l'editor, se n'han venut aproximadament 935 exemplars. Són 3 anys de feina, 200 folis escrits diverses vegades consecutivament, moltes hores, molta passió, personatges, intriga, ara això no seguirem. Tot això, resulta que això, hi treballo un mes i pico, i dedico un parell d'hores un diumenge, un altre parell d'hores un altre diumenge, ho penjo, i hi ha 500 tios que han dit, hosti, això potser m'interessa. Això no són oportunitats? Però si aquest índex algun dia s'apliqués ja seria la rapera, no? Tercera, si tenim les eines, les sabem fer servir i tenim una identitat, què més necessitem? Projectes. Aleshores, ara no puc explicar-ne molts, però explicaré un que és l'últim. Hi ha una eina que potser coneixeu que es diu Storify, que permet agregar continguts que estan a la xarxa, tuits, YouTube, és igual, i permet lligar-los amb una visualització molt interessant, que queda molt neta, és un producte que han fet uns americans, i la gràcia de Storify és que permet fer crònica. Va molt bé pel gènere de la crònica, i per altres. Per exemple, ahir ja n'hi havia un sobre el terratrèmol de Lorca. En fi, constantment hi ha gent que està fent servir aquestes eines i cada vegada ho fan més periodistes. Jo he fet algunes peces, una la vam incrustar, perquè això es pot incrustar, perdó, en dieu embedded, no? Es pot incrustar en un mitjà, en el Descat 24 hem incrustat 3 vegades, crec que no ho ha fet cap altre mitjà espanyol, em sembla, hem incrustat 3 vegades notícies que estan publicades a Storify, això té un debat, perquè els continguts no són nostres, són de Storify, què podem fer? Aquí hi ha preguntes per fer, no? I jo vaig pensar que no en tenia prou, que estava bé fer notícies, però que volia provar alguna altra cosa. El que hi ha a internet és una conversa tan global com transparent. Podia narrar d'alguna manera diferent aquesta conversa? I vaig començar amb un experiment, amb una cosa molt fàcil, una cançó molt popular, Imagine, John Lennon, més trillat impossible, i vaig començar a buscar a Twitter si hi havia gent que parlava d'aquesta cançó i que la citava. És molt fàcil, no? Sempre vaig dir, quina brigaria, no? Vaig agafar el requadre de search i vaig posar Imagine There's No Heaven. Clic, ja està, I va sortir la tira de tuits. I em vaig triar un, el que em va agradar més. I vaig anar fent això amb totes les frases de la cançó, fins que vaig compondre la cançó. Però no era meva, era una cançó feta per gent que a Twitter han deixat anar moments d'aquesta cançó. El resultat és un Storify que no és periodístic, que és, no ho sé, ells en diuen arts. I me l'han col·locat, això és la pàgina, la home de Storify, una captura de pantalla d'ahir a la 1 de la nit. I veieu que hi ha baix els popular, de remoto en Espanya, i a dalt hi ha els que en diuen els featured, que són els que ells seleccionen. I jo porto 4 dies entre els seleccionats. Uau! Soc un campió! Hòstia, he triomfat! És una cosa extraordinària. Això com ha passat? Bueno, doncs perquè hi ha oportunitats. Aleshores vaig pensar que això em molava, diguem-ho així, això està bé, i vaig voler continuar. I he decidit fer un experiment que és fer narracions basades en el que la gent diu a la xarxa, que no són periodístiques, que tenen un altre rotllo, i ajuntar-les i col·locar-les en algun lloc. I vaig decidir fer això. És un blog nou, no l'adreço a la meva comunitat, l'escric en anglès, en un anglès molt bàsic, que és el meu, però que és el meu, que està bé, i per tant m'adreço a tot el món. Aquest tio s'ha tornat l'elo, no. No vol dir que jo ara pretengui que tot el món em llegeixi. Això seria tornar-se l'elo. Pretenc parlar amb el món. Quan vaig començar el primer blog recordo que la pàgina d'inici deia Hi, world. I pensava, estos què diuen, aquests tan bojos. I ara veig que sí, és possible.
Si tens un projecte, per què no? En realitat, a mi m'agradaria que avui us quedés una miqueta aquest record. Hem vist diverses taules, cadascú ha de recordar moltes coses, però de mi m'agradaria que recordéssiu això. Hem assistit a la presentació oficial d'Interviewing the World. S'ha fet a Barcelona avui, és un projecte de Jan Kim, i Jan Kim és aquest tio que ha escrit la mà d'origami. Ah, vale. Bueno, però com que això no estaria bé, potser millor que us quedin aquestes 3 idees, vale? Si hi ha les eines i les sabem fer servir adequadament, si sabem crear una identitat, que no és només el nom, sinó tot el que estàs fent cada dia per construir-la, per donar-li un sentit i un valor. I si tens projectes ambiciosos, esclar que hi ha oportunitats. Si n'hi ha per un predigital com jo, imagineu-vos pels altres, segur que n'hi ha moltíssimes, no? I aquesta era l'última diapo per dir-vos que si heu pillat el doblete, i que origami, perquè quedi tot ben fixat, és la paraula japonesa que serveix per referir-se a l'art de plegar paper. Vinga, moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Passem a l'Ester Dávalos. S'ha de fer el canvi. No tens aquí. Bueno. Bon dia a tothom. En primer lloc, escolta'm, agrair en nom del meu nom i amb el dels meus companys de taula poder participar en aquesta jornada o en aquest debat que obre aquesta jornada. Gràcies, evidentment, a la Pompeu i gràcies a Cristina, que és allò l'alma d'aquest curs i, evidentment, d'aquesta jornada. I gràcies, evidentment, per la presentació. Jo, com soc l'última en parlar, tinc la sort de poder ara agafar coses del que ha dit el Jan Kim, coses que ha dit el Genís, i col·locar-les, posar-les en ordre i col·locar-les. Això és el que feu els periodistes, o el que fem els periodistes, agafar coses d'aquí d'allà, col·locar-les, donar-les sentit, filtrar-les i explicar-les. És el que faré jo, perquè soc l'última. Per ordenar idees, els dos principis del periodisme, quins eren, o quins són principalment les característiques del periodista? Ho deia el Genís, la persona que crea continguts, la que facilitava o facilita l'accés a aquests continguts i la que comunica aquests continguts, la persona que agafava i portava els continguts d'un lloc a un altre. Aquest és el periodisme, o era el periodista, i és encara el periodista tradicional. Evidentment, ho deia el Genís, continua ordenant. Això s'ha trencat totalment. Hi ha molta gent fabricant continguts, moltíssima gent. L'accés a aquests continguts és molt fàcil, és molt senzill, no cal que ningú te'ls porti, és molt fàcil. I la comunicació viatja contínuament amb nosaltres. Volem estar comunicats contínuament i volem parlar amb els amics, amb els pares, és igual on estan. O sigui, les eines per comunicar-nos les tenim a la butxaca, pràcticament. Només 4 dades per situar el tema. 2.000 milions d'internautes, 5.000 milions d'abonats de telefonia mòbil. Els abonats de telefonia mòbil s'han multiplicat per 10 en 10 anys. És impressionant, aquestes xifres. O per mi són impressionants. 500 milions d'usuaris de Facebook i en 5 anys 200 milions d'usuaris de Twitter. Jo crec que ningú s'atrevia a donar aquestes xifres de Twitter fa 4 dies. Llavors, evidentment, alguna cosa està passant amb els continguts. Simplement que s'estan produint altres. I intentarem passar. Que s'estan produint, hi ha molta gent ara que està treballant, que està produint continguts, ja no només els periodistes. Ja s'estan allò reproduint en molts formats. Sembla que davant de tot això, que els periodistes poques coses tenim a fer, poques coses tindríem a aportar. La veritat és que, a part de presentar notícies interessants, buscar titulars interessants, que els nostres mitjans comprin els nostres titulars, la veritat és que dona la sensació que poca cosa tindríem a fer o que poques oportunitats de futur tindríem. La veritat és que jo crec que precisament en aquest entorn on els periodistes, i ho demostra Jan Kim, els periodistes tenim moltíssimes coses que aportar. I una d'elles és l'especialització. Hi ha molt poca gent a les xarxes
que puguin donar valor i que puguin validar, això és molt important, que puguin validar la informació que circula per la xarxa. M'explico. L'altre dia em deien, o m'explicaven el cas del Jazira, que cada vegada està produint i està comprant més continguts. Però què està fent el Jazira? Està creant grups especialitzats de periodistes, crec que ja aquest grup que va muntar no fa molt ja té 40 persones, 40 periodistes de formació, que el que fan és dedicar-se a mirar quina informació hi ha a la xarxa, filtrar-la i validar-la. I quan dic validar-la, en definitiva, el que estic dient és verificar-la. És molt important verificar, donar credibilitat a la informació que viatja per la xarxa. Tothom és lliure de posar continguts, tothom és lliure d'explicar coses, els governs, les institucions, els partits polítics, però algú tindrà que fer aquesta tasca de verificació, algú tindrà que aportar valor. Llavors jo crec que aquí hi ha una gran oportunitat pels periodistes que sàpiguen manegar-se, diguéssim, en aquestes xarxes. La veritat és que és un treball de gran esforç. És un treball amb el que tens que aportar moltes vegades per no tenir resultats. Verificar la informació, ho sap un periodisme analògic, un periodista tradicional, és la part més complicada quan tens davant un bon titular amb una bona informació. Això jo crec que continuarà en el futur, que continua en el món digital i que continua amplificat. Si no, després podem parlar de Wikileaks i de molts altres casos. El New York Times també. El New York Times el que està fent és posar dins de la web un passi especial per rebre filtracions d'informacions. Però escolteu, aquestes filtracions d'informacions que arriben moltes vegades amb eines i amb continguts digitals, això algú les té que verificar, i algú les té que ordenar i algú les té que filtrar. Les fonts continuen sent molt importants també amb el món digital, i això jo crec que és una de les grans oportunitats del periodisme digital en un futur. Jo la veritat és que no sé com seran els diaris del futur. Si ho sapiguéssim, veritat, Genís, es faria alguna cosa i faria, bueno, no sé què farien, però ni on estaríem en aquest moment. Tampoc sé si ni seran, no? Hi ha molts debats de com seran, si seran diaris molt petits, d'opinió, si assistirà al paper, si no assistirà al paper, etc. Però sí que és veritat que, o jo estic convençuda de que una altra oportunitat per al periodisme vindrà, pels periodistes vindran de les xarxes socials, de la capacitat de reunir informació i de poder oferir-la cada vegada d'una manera més particular. Ho deia el Genís també a la seva exposició. A veure, m'explico. Ja tenim diaris que estan basats pràcticament en notícies a Facebook, no? Molts coneixeu l'aplicació Flipboard, que existeix. A mi m'arriben contínuament informacions dels meus amics, dels meus coneguts, i amb això jo faig el meu diari. El que li interessa als meus amics, m'interessa a mi. Però bueno, passa una cosa, els meus amics en un moment determinat poden tenir un mal dia i poden estar tristos i em poden recomanar una pel·lícula que en aquell moment a mi no interessi, perquè el meu amic té una depressió perquè plou i em recomana una pel·lícula, a mi no m'interessa aquesta pel·lícula, o me recomana una informació que a mi pot no interessar-me en aquest moment. Jo crec que aquest és un primer intent, aquestes aplicacions, per ordenar informació, per arribar a personalitzar o a fer diaris personals d'informació, però jo crec que a totes aquestes aplicacions o aquestes aplicacions que hi ha en aquest moment al mercat tenim que afegir línia editorial. És necessari una línia editorial. És necessari saber el perfil de la persona que rep aquestes informacions, però és necessari aplicar objectivitat d'alguna manera. Jo no puc estar informada, no em pot arribar cada dia informació en funció de l'estat d'ànim o de la situació dels meus coneguts o dels meus amics. Jo crec que els periodistes o els periodistes del futur, els periodistes digitals, tindran en la personalització dels diaris, en aquest servei de personalització, un gran paper. Jo de vegades em pregunto, potser és una bogeria, si arribarem algun dia amb el futur a socials. Imagineu, ara es parla molt de xarxes socials verticals. Jo crec que el periodista, dins d'aquestes xarxes socials, té també una oportunitat. Una xarxa social vertical, per exemple, de metges o de traumatòlegs, per anar més enllà, més verticalitzar encara més, hi haurà una quantitat d'informació dins d'aquestes xarxes impressionant. Un periodista, amb línia editorial, pot extreure aquesta informació i pot acabar fabricant diaris, informació, magazines, que després s'envia a molta gent interessada.
La veritat és que allà dintre hi haurà informació de primer ordre, de primera categoria. El que es tracta és de verificar-la, de filtrar-la, d'ordenar-la i d'enviar-la. Els experts diuen que aquí he situat una mica el que està passant als mitjans de comunicació, la ràdio, la televisió. Els experts diuen que el 40% del vídeo el 2015 serà controlat. És a dir, anirem nosaltres a buscar allò que volem veure. Això transformarà totalment també el món de la televisió i dels periodistes que treballen en televisió. És a dir, el món digital, intento dir, no s'acaba a la premsa escrita. Parlem també de televisió, parlem de vídeo, parlem també de ràdio, parlem de què passarà també amb les restes de mitjans. I parlem també d'empreses, que és el que vol o intenta significar aquest gràfic, molt optimista per ser, perquè veieu que està en continu creixement. La televisió generalista cada vegada tindrà un pes més petit, molt més petit. Jo crec que és una qüestió de temps. I també dins del món de televisió necessitarem periodistes que sàpiguen ordenar la informació. La ràdio. Què passarà amb la ràdio? Quines oportunitats tindrem a la ràdio? La ràdio pot quedar reduïda a informació, als debats, a l'opinió, però en el moment que Spotify ho tinguem allò al cotxe, perquè tenim una connexió a internet al cotxe, ja s'està parlant del cotxe connectat, què passarà amb la ràdio, amb la radiofórmula musical? No passarà. Què pot passar? Passarà, evidentment, que tindrem les nostres llistes de música que algú l'haurà fabricat i ens haurà col·locat dins del nostre cotxe, que podem sentir des del cotxe sense necessitat d'acudir a la ràdio. Les empreses estan fent cada vegada el mateix. El que estan fent les empreses és preocupar-se de com són percebudes a les xarxes, de com s'accepten els seus productes, i al final el que necessita és gent amb capacitat d'analitzar tot això, d'aprofitar les possibilitats que donen les xarxes i també d'arribar als seus consumidors. Al final tota aquesta feina l'estan fent periodistes, no l'estan fent community managers. Les estan fent els periodistes dels departaments de comunicació de les grans empreses. També podem parlar després, si voleu, d'aquest tema. A veure, en definitiva, jo soc optimista. Jo crec que les oportunitats dels periodistes, amb les qualitats que sempre han destacat del treball d'un periodista, capacitat de síntesi, capacitat d'anàlisi, de comparació, de verificació, jo crec que les oportunitats són molt grans, immenses dins del món digital. Jo no crec que el debat en aquests moments sigui si el futur del periodisme passa o no passa pels mitjans tradicionals o no. Jo crec que aquest és un magnífic moment per fer periodisme. Una altra cosa és si és un bon moment per viure del periodisme. Aquest seria un altre debat. Jo dic que és un magnífic moment per fer periodisme, per innovar dins del món del periodisme i per crear dins del món del periodisme. Insisteixo, tenim aquí exemples molt importants a la taula. Si podem viure d'això, ja ho veurem. Moltes gràcies a tots.